de la poesia de Montserrat Abelló al rock, al flamenc o a la cançó francesa. La música que arriba de la mà del fresc és transversal i amb molta autenticitat. És per això que els espectadors melòmens i fidels a aquest festival es deixen sorprendre i seduir per noves veus i noves guitarres. Com a novetat, enguany el fresc ha sortit del pati de la Casa Corbella per omplir també de cançons rockeres el Cafè Pla de la Calma. Le Petit Ramon va abandonar la guitarra elèctrica per oferir un repertori heterogeni des de les cordes d'una acústica i una veu trencada. Entre la selecció, cançons recents del disc Senyores, Senyores, Senyores i també temes que feien més de 10 anys que no sonaven a la seva guitarra, lletres dedicades a la democràcia, a la Ginebra i versió inclosa de la cançó I Love You Too Much de The Human League. Sota la mateixa nit, Rosó Sala va agafar el relleu a Ramon Faura perquè l'espectador la seguís amb el seu fil de coure. La guitarra elegant i la veu singular van portar l'oient en un viatge per la Mediterrània, on la nostàlgia i l'esperança es van trobar en cançons marineres. El repertori de la compositora i intèrpret va baixar el ritme de pulsacions a la nit per relaxar-se i sentir un mar de fons rere les notes de cada melodia. Jo me'n vaig a França. El cicle musical va seguir amb la sonoritat del flamenc. Daniel Felices i Caral Laoz són els dos noms artístics que s'amaguen darrere de la Carmela, els protagonistes de la nit de dissabte. El duet va presentar un repertori de passions, de cançons contundents que ha marcat el camí musical dels dos intèrprets i que han sonat moltes nits en les seves vides. Els grans temes de Chabela Vargas, Diego El Cigala o Triana van tornar a sonar amb elegància, complicitat i molta vitalitat. Ya aprendí todo lo bueno, ya aprendí todo lo malo. Sé del beso que se compra y sé del beso que se da. Del amigo que es amigo siempre y cuando le convenga. Dicen que con mucha plata uno vale mucho más. Ya aprendí que en esta vida. I finalment, la darrera nit del fresc ha estat una celebració, una festa dels 10 anys d'aniversari de l'Anna Roig i l'Ombra Tonchien. Ara fa 10 anys, el consolidat grup s'estrenava versionant clàssics de la cançó francesa. Han passat 3 discos des d'aleshores i el grup del Penedès encara conserva els aires afrancesats que han anat escampant arreu de Catalunya a través de dolces cançons. L'Anna i els seus acompanyants ja s'han fet estimar per moltes famílies del país i encara avui guanyen nou públic amb la seva proposta més teatral. La Batllada va recuperar les cançons més recordades i entonades i també van fer reviure personatges entranyables com la senyora tímida que somia que no ho és.